Sabies que l'11 de setembre que coneixem avui va néixer d'una detenció massiva i d'una protesta per la independència? Fa 125 anys, el 1901, l'11 de setembre va deixar de ser només una commemoració i es va convertir en una jornada de lluita contra la repressió. A finals del segle XIX, el catalanisme creixia amb força. La crisi de l'estat espanyol, després de la pèrdua de Cuba, Filipines i Puerto Rico, la corrupció del règim de la restauració i el descrèdit dels partits tradicionals van afavorir l'aparició de nous grups i organitzacions catalanistes. Molts d'aquests grups s'articulaven al voltant de la Unió Catalanista, creada el 1891, i apostaven per una acció i una propaganda catalanistes. I al 1901 arribaria el moment que ho canviaria tot. La vigília de l'11 de setembre, gairebé a mitjanit, un grup de joves catalanistes es va reunir per celebrar una vetllada patriòtica. Uns provenien de Catalunya Avant, presidida per Lluís Marsans, altres de lo Renaixement. Sortint del carrer Copons, van caminar fins a arribar davant de l'estàtua de Rafael Casanovas, situat aleshores al passeig Lluís Companys, al costat de l'Arc de Triomf de Barcelona. El monument ja estava ple de corones d'olivera i llorer, però entre la gent hi havia un individu que els observava. Els joves van sospitar que era un confident de la policia espanyola i aleshores un dels joves va cridar «Independència». Els altres s'hi van afegir. La resposta va ser immediata. Amb el suport de 3 policies municipals van començar les detencions. 24 joves van ser detinguts. Lluís Marsans, president de Catalunya Avant i secretari de la Unió Catalanista, juntament amb 6 persones més, es va dirigir a la comissaria per preguntar pels seus companys. La policia també els va detenir. En total, una trentena de catalanistes van acabar empresonats. Els van portar a peu, envoltats de guàrdies civils a cavall, fins a la presó del carrer de la Reina Amàlia. Però no van entrar-hi en silenci, i van entrar cantant Els Segadors. El 13 de setembre van ser alliberats amb càrrecs per reunió il·legal i per atentado a la integritat de la pàtria. La fotografia dels represaliats a la sortida de la presó i el ressò dels fets van provocar una enorme onada de solidaritat. Dies després, més de 10.000 persones es van concentrar davant del mateix monument per donar-los suport. I aquella repressió va generar una nova organització. Els mateixos detinguts van decidir crear una entitat per donar suport als represaliats pel catalanisme, la Reixa. Es va constituir a l'Hotel Comtal, al carrer de la Boqueria, i va tenir la seva seu a la Unió Catalanista del carrer Canuda. I els seus estatuts deixaven clar qui en podia formar part. Persones represaliades per causa catalanista. Josep Maria Folch i Torres, un dels detinguts entre la trentena, en va ser proclamat president. La Reixa es convertiria en un punt d'arrencada de l'independentisme combatiu català, impulsant activisme, propaganda i solidaritat amb els represaliats. I aquí hi ha una de les claus d'aquesta història. Des de 1886, l'11 de setembre havia estat principalment una commemoració dels caiguts del 1714, amb actes interns en espais vinculats al catalanisme. Però el 1901 alguna cosa havia canviat. La diada havia sortit al carrer i havia estat reprimida. Aquell primer 11 de setembre públic i combatiu va marcar un abans i un després. El 1908, les autoritats van declarar la Reixa il·legal i durant un escorcoll policial van trobar una insígnia